La neu, com hem vist, encara molt present en zones d'alta muntanya, però baixem dels cims per apropar-nos ara al litoral per conèixer en Josep Pasqual, un home que porta 3 dècades mesurant cada dia, sí, cada dia, la temperatura del mar. No li agrada que li diguin meteoròleg, prefereix anomenar-se observador meteorològic i és una eminència quan es parla de canvi climàtic o de l'evolució del Mediterrani. Xavier Martí, company de Televisió Costa Brava, bona tarda. La majoria d'observadors meteorològics miren al cel, però ell es queda amb el mar. Com és això? Doncs sí, ella es queda amb el mar, de fet té una gran experiència. I parlàvem abans de canvi climàtic i realment és cert, es nota. Ara precisament en parlarem amb en Josep Pasqual i l'Òscar, que és pescador. En Josep ens explicarà doncs les dades que ha anat recopilant i l'Òscar ens podrà dir que la seva experiència, doncs aquestes dades sí que realment doncs es nota que hi ha aquest canvi climàtic. Bon vespre a tots dos. Josep, sí que amb aquests 30 anys, més de 30 anys, doncs sí que s'ha notat, no?, aquest escalfament. Sí, efectivament, doncs des de fa 40 anys llargs, doncs la temperatura del mar està pujant de mitjana possiblement doncs prop d'un grau a la superfície i més de mig grau entre els 50 i els 80 metres de fondària. Òscar, ha costat cap aquí. Això sí que és cert, no?, que ho heu notat, que us afecta. Sí, es nota en el canvi climàtic, a les pesqueres, a tot plegat, a l'escalfament de l'aigua, tot el canvi climàtic fa, i tant que fa. Menys pesqueres, menys peix, menys moviment. Abans ens explicaves que havia de baixar tot l'aliment que ve de dalt de la muntanya, no? Sí, no baixa, el riu està tancat i no baixa, té que baixar i ja ho saps, el peix té que vindre i de moment no baixa res, està tot parat i el canvi climàtic afecta molt, i tant que sí. Com dèiem, en Josep fa més de 3 dècades que mesura l'aigua del mar, precisament ho fa amb una barca que la tenim aquí darrere, avui no es veurà perquè doncs, és fosc, però sí que ens podrà ensenyar un dels instruments amb els que mesura la temperatura. Com ho fas? Explica'ns una mica la rutina. Sí, de fet, des dels inicis que em vaig contactar amb l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, doncs em varen oferir el doctor Antoni Ballester uns aparells, una ampolla Nansen i uns termòmetres com aquests, que són uns termòmetres d'immersió, que possiblement aquest és l'únic que encara funciona en tot el món, perquè ja estan en un museu, perquè des de llavors, des de fa una vintena d'anys, el que es fa servir són uns aparells com aquests, aquest és senzillet, també és de l'Institut de Ciències del Mar, i és una sonda CTD, que en diuen, que mesura doncs, de manera contínua la temperatura, la conductivitat elèctrica, la salinitat i altres doncs, variables, i és molt ràpid i molt fiable. El que passa que de tant en tant s'ha de contrastar amb els termòmetres perquè els aparells electrònics doncs, a vegades tenen problemes. L'any passat teníem una temperatura més elevada de l'habitual, de la que hi havia, la que hauria d'haver-hi en el mar. En aquests moments, com estem? Sí, doncs, tal com dius, l'estiu passat va ser a inicis d'estiu força alta, cap a mitjan d'estiu es va rebaixar, fins i tot el setembre era una mica per sota, i es va mantenir la temperatura alta fins a començaments de novembre, que va estar molt superior a la mitjana. Després, durant l'hivern, ha anat baixant i aquest mes de febrer, que ha estat més aviat fred, doncs podríem dir que s'ha normalitzat i ara està a 12 graus i mig. Abans parlàvem d'aquesta rutina. Tu surts cada matí amb la barca, fas 3 mesures, no? Sí, sí, en realitat ho faig un parell de cops a la setmana, de mitjana, i normalment faig 3 mesures en 3 llocs diferents, una entre l'Estartit i les Medes, que hi ha uns 30 metres de fondària, una altra a l'altre costat de les Medes, que n'hi ha uns 55, i a una milla més enfora de les Medes, que n'hi ha uns 90. Doncs ja ho veieu, totes aquestes dades les podreu trobar a la pàgina web on te recull, que és meteolestartit.cat, diria? Exactament. Dic bé, d'acord. Meteolestartit.cat i hi ha tot el registre de dades. Moltes gràcies tant Òscar com Josep per haver-nos-ho explicat i doncs ja ho sabeu, si voleu saber doncs, la temperatura del mar, meteolestartit.cat, que hi hauran totes aquestes dades de les observacions que fa. Ens ho notem, Xavier. Moltes gràcies per tot.